és un símbol de tolerància. I el volem compartir amb la ciutat de Barcelona, que ens ha rebut amb els braços oberts d'ençà que Arteix s'hi va instal·lar el 2008. Per això hem decidit fer donació d'aquest símbol de tolerància a la ciutat, a la seva gent, perquè quedi aquí. Aquesta voluntat d'expressar una vegada més també l'amor, aquesta voluntat de ser una ciutat i una societat inclusiva també representa aquesta aquesta escultura que avui celebrem la la donació.